49, 4-9. De nou, el Club Bàsquet Cardedeu va unir a moltes famílies cardedeuenques per jugar al quinto. Els possibles premis d'aquest bingo cardedeuenc, que depenen del nombre de jugadors, no fan rics a la gent en un sol vespre, però s'aconsegueix entretenir a tots els participants. Així que tot era provar sort i passar una estona divertida. Concentració i silenci, però en un bon ambient. La cantarella dels números ressonava per la sala i algun riure pels comentaris del portaveu. Arriba i abajo. El 69. Les cames d'en Shakespeare, l'11. Les mamelles de la Dèbia, el 88. Sant Esteve, el 26. I com aquests exemples, multitud de maneres per cantar els números que sortien de l'ampolla de vidre. Aquests números van fer que algú sortís de la sala amb la butxaca més plena de quan va entrar i amb un somriure d'orella a orella perquè l'atzar havia estat amable amb ell. Els altres amb la satisfacció d'haver passat una tarda diferent i divertida amb amics i família.